Bona femenina, president de la Mancomunitat de Municipis de la Safor. Molt bona vesprada i moltes gràcies per rebre'ns així en la seu de la Mancomunitat. Molt bona vesprada. La voluntat i les gràcies que ara a vosaltres. Quants anys té ja la Mancomunitat? Pues del 82, 41. Del 82 pues som el 23, 46, 41. En la Mancomunitat... Era sobre setembre, no, a mi no sé per què. Anava a dir que en la Mancomunitat es dona una anomalia respecte a la política estatal en els consensos que hi ha. Ja fa molts anys que es consensua pràcticament tot, i això no és normal. Això va néixer... 99-2003 va ser algo liós, que ara hi ha pincellades polítiques dins. Polítiques no, sinó d'un poquet de... un poquet de guerra o un poquet d'oposició, i en el 2003 ja van entendre que una mancomunitat de serveis on participem tots i on tots cedim és una cosa que es té que fer. I des del 2003 fins ara, pràcticament, jo què sé, 99,99% de les coses van endavant. El qui vota en contra d'algo o el qui es queixa o fa oposició d'algo és perquè no entén la realitat d'una associació voluntària d'entitats públiques per a fer coses per al teu poble. Quan, més que res, la Mancomunitat de Municipis de la Safor és un en, quasi, el gran que fa ell, el que més fa és el pilar social. Perquè això és el que anava a dir, la funció de la Mancomunitat és eixa, no? Sí, jo crec que des del primer moment sempre hem tingut clar, sí, en la Safor el pilar social, és a dir, tenint en compte que hem passat de 46-47 treballadors a 110, 108, 113, perquè corren molt les bolses, els contrats programes corren molt, i per exemple, en serveis socials, no sé si són 40-42 treballadors. És a dir, que el 50% és el pilar de serveis socials. I serveis socials és des de l'atenció als ajuntaments, dependència, tens advocats, tens administratius, tens educadors socials, tens psicòlegs. Que a banda també tens el gabinet psicopedagògic, que és el que actuen o bé en ajuntaments, o bé en escoletes, o bé en escoles. El municipi fa el que creu. I també tenen el servei de CDA o estimulació precoç, que és més fàcil d'entendre. Són tres pilars socials molt, molt, molt forts. Ens ha anat bé, és a dir, va ser delegació de la Generalitat Valenciana que traslada als pobles, però pel mig està l'Associació Voluntària de Pobles, com és el cas de la Mancomunitat, i ho fem. Hi ha altres mancomunitats que desenvolupen un poquet el turisme, el deport, i quan va néixer en l'any 82 van creure oportú destinar això, ens hem consolidat això, i jo crec que avui per avui, de totes les mancomunitats que hi ha ací al País Valencià, és la que més desenvolupem o la que més rentabilitat li donem el que és el pilar social d'ajuda a la gent de la comarca. Però així i tot, hauria d'estar més assentada en la societat, la Mancomunitat de Municipis de la Safor? Vull dir, li falten recursos per a encara arribar més lluny o ja no té sentit perquè tenim altres administracions, per exemple, la Diputació? Bueno, a veure, pots agarrar més recursos. Però pares que els ajuntaments de si tenim un tant per cent prou elevat d'ajuntaments que estan consolidats per volumen de personal i per volumen de servei i que tenim ajuntaments minudets. Hi ha mancomunitats que la mitjana dels pobles són 5.000-6.000 habitants, així no, així la mitjana dels pobles són 2.000 habitants. Podries agarrar més recursos? Sí. Tu tenen en compte que l'ent d'una mancomunitat pot ser tres coses. Una, fer serveis. És a dir, tu concentres serveis i li pots donar més eficàcia a aquest servei. És a dir, si els pobles minuders de menys de 2.000 habitants han de tenir un servei nostre i pagar-lo, no arribes. Dos dies a la setmana, tres dies a la setmana, no arribes, no és productiu. Fas serveis, al reunir més pobles, dius, més barat o més car? Anem a dir que és més barat. El 90% serà més barat. Però li dones més eficàcia i més rentabilitat del servei de cara a tots els veïns. Dos, la Mancomunitat és l'únic lloc amb tots els alcaldes ens reunim sense color polític, i més en aquest cas sí, perquè va tot per unanimitat, on podem discutir del que ens fa falta, ens podem traslladar experiències. I tres, pot ser que és el que més ens costa, perquè bé, estar als pobles, perquè ara ha de ser ja l'opinió de més pobles, fer-ho
la Mancomunitat com una llançadera d'intentar solucionar problemes que necessita resoldre la nostra comarca. Queda marge també per a treballar el sentiment identitari, és a dir, el de pertanyença a la comarca, el que ens uneix als 31 pobles de la comarca. Cal treballar això? A veure, tu tens en compte que l'equip de govern som tres, un cap partit polític. O anem a dir, sí, som tres, els tres més votats, per dir-ho així, no? Els tres que més consejals o més força té a dir del pleno. I anem alternant-nos segons el potencial que traus de vots. Any agut anys, en el 2011, el PP està per majoria absoluta. Llavors, en el seu dia, el Gaspar, que va ser el president, va estar 4 anys i seguit. I el primer i el segon vicepresident era el PSOE i Compromís. O sigui, i llavors no hi ha hagut problema. És a dir, any agut anys que hem estat un president 2 anys, un altre, s'alterna. Ara, pràcticament, tots un dia a la setmana ens reunim tot l'equip de govern, les tres forces polítiques, per anar resoldrent les coses i atenent a la gent, associacions o aquelles persones, és a dir, el dia a dia polític. Però no em negarà que resulta cridaner conforme està el panorama actual avui en dia, amb aquesta polaritat que existeix a nivell estatal, a nivell autonòmic, a nivell fins i tot dels propis pobles, que hi hagi un consens absolut? O en aquestes reunions que fan hi ha coses que es queden dins de la reunió? No, perquè sempre hi ha més gent. No? A veure, si un no vol, dos no es barallen. Intentem els partits polítics, quan designem a una persona, que aquesta persona siga més de consens que guerrera. Si tu a partir d'ahir que les tres persones que vinguin són persones que busquen el consens antes de trencar palletes, però bueno, si tu estàs una... Si intentes fer les coses bé, no poden dir-te que no. Tu estàs intentant fer coses. Intentes llançar turisme, intentes llançar deport, intentes quedar bé els treballadors i consolidar els treballadors que estiguin dins i que ells treballin, que el seu sentiment. I arriba un moment que moltes vegades aquesta mancomunitat de les persones que van entrar a la Sila 82, que elles diuen que la mancomunitat és seva. I tenen raó. Encara que tots els 4 anys vas canviant, aquestes mateixes persones que de l'any 82 que estan, que moltes ja estan jubilades, quan fas un acte, venen. La van parir ells. És això que a vegades diu, podria funcionar en un tant per cent prou elevat en els treballadors de la comunitat? Pues igual sí. El que passa és que arriba un moment que el treballador diu, no tinc capacitat de decisió, això és una decisió política. Però el que és les àrees que s'organitzen entre ells, cada àrea té el seu coordinador. I ells fan la seva tasca. És a dir, són bons treballadors i es responsabilitzen, és la seva mancomunitat, l'emparida a ells, treballant, i s'ho creuen, perquè tota aquesta gent de l'any 82 van començar, jo no sé si hi haurien entonces 10 o 12 treballadors, fins al 2015... Ara quants en hi ha? Ara estarem sobre 108, igual en la plantilla ja en 110 o 112, però com es contracta els programes, vas contratant, va corrent bolsa quan passen 2 anys, i el jaleo de l'administració local, del tema del personal funcionari, dels interins i tot, doncs té molt de lío. Però, claro, al tard durant molts anys, 40 i pico, entre 40 i 50 persones, que ells van a soles. Van a soles. Jo no puc, com a polític, interferir en el funcionament dels serveis socials, que és el més gran, per dir-ho així, també tenim moltes àrees. Per què? Perquè tots segueixen, el 80% de les àrees que tenim, segueixen un protocol. Un protocol, perquè són delegacions de la Generalitat Valenciana o de la Diputació on les desenvolupen així. I el protocol és fijo. Jo no puc dir-li a una persona, dona-li aquesta dependència, aquesta sí, aquesta no. Ni en el meu poble puc, tampoc. Per què? Perquè hi ha un protocol de puntuació. O d'informes, favorables, favorables, d'anàlisis, de setmana a veure el malalt. Jo no puc interferir ahí, ni dec, ni més acorris. Per què? Perquè hi ha de més. Altra cosa, sí que la meva obligació és intentar que ells complisquen la seva feina. Però bé, també tens un coordinador, també tens gent que quan detectes una persona que es comporta mal, sí que li llama l'atenció, o té mascles en ell i xarres en ell.
A pesar que estem en la casa del consens, vaig a demanar-li una valoració política. Què pensa dels pressupostos de la Generalitat Valenciana en el que afecta a la Mancomunitat de Municipis de la Safor i els projectes que té entre mans? Seguint una persona de consens, que tu dius, entenc que quan hi ha un canvi de govern hi ha uns certs canvis. Això ho entenc. Això, seguint una persona de consens, però això estic així dins. Però sí. Vostè és del Partit Socialista, jo, això li demana bien. La valoració política. Molt bé. Ara, seguint president de la Mancomunitat, quan ells mos trasladen delegacions en diners que no cobreixen la totalitat de lo que la delegació que mos fan, de la competència, no m'esperava més, és a dir, si ells recorrixen la llei de mancomunitats, estava clar que quan el PP entrara tenia que intentar retallar a les mancomunitats el pressupost. És a dir, jo el que no entenc, per exemple, si portem molts anys en 500 milions d'euros per a administració, no? 500 milions, tota la comunitat valenciana, eh? No, la, no, 500 milions a repartir entre tots. I arriba un moment que diu, anem a pujar a 1 milió, i portem ja 4 o 5 anys en 1 milió d'euros, pa. Agafes de la província de València de cap, tenen 30 mancomunitats. La província de València, eh? Alacant i Castelló no sé si tindrà, però sumant, anem a 60 segur. Si ara, altra vegada, augmenten a 1 milió, perquè anem agarrant més competències, i d'un milió passen a mig milió, t'has de llevar-te 1 milió en gasto corrent d'administració. I com va fer front la Mancomunitat de Municipis de la Safor amb aquesta retallada que ve? Home, doncs si els números no quadren, doncs es trasladarà als 31 pobles que formen part. Són els pressupostos. Perquè la Mancomunitat, com es sufraga? Ara mateixa, quins ingressos té la Mancomunitat? La Mancomunitat estem al voltant d'uns 5 milions d'euros d'ingressos. No tenim ingressos propis. No tens ni impostos, ni tasses, ni preus públics. Entonces, el sufraga un 80% en les transferències de capital que fan els organismes superior a la Mancomunitat que deleguen aquests serveis en nosaltres. Els pobres menors de 20.000 habitants, no, ells no tenen l'obligació de tenir serveis socials. Tot és competència de la Generalitat. La Generalitat, a través de la Diputació, ens traslada a nosaltres aquests diners. Però, ells van sobre els baremos. Però tot el que falta per acabar de complementar aquesta tasca o aquesta feina o desenvolupar aquest programa, ho posen els pobles. És a dir, d'aquest 80% és transferències directes. L'altre 20% és d'aportacions dels pobles. Es van queixar les mancomunitats, algunes mancomunitats, entre elles la de la Safor, d'aquest projecte de pressupostos. Han tingut alguna resposta, algun feedback? No han tingut. Jo crec que no la tindran. Encara que oficiosament el diuen pues, tranquilo. Home, és que tenen en compte que una part de l'administració que d'un milió passen a mig i l'altra part que era les mancomunitats d'àmbit territorial on estaven tots els pobles, d'un milió han passat a 100.000. És a dir, de 2 milions van anar a 600.000 euros. Han descapitalitzat 1.400.000 euros a les mancomunitats. D'ahir nosaltres, la segona part, eren 100.000 euros. 100.000, més ara de la primera part, 25 o 30, enlleven 130.000 euros. Si no tens capacitat de reacció, al final el que fas és traslladar als pobles aquests 130.000 euros que falten. I aquests 130.000 euros, doncs, la quota normalment es repartís per habitant. És quasi a 1 euro per habitant de més. Però perquè no passen aquestes coses hauria d'estar més fixada o establida la mancomunitat, no parlem només de la de la Safor, sinó el projecte de mancomunitats. A veure, la llei de mancomunitats... Per a que no depenga dels governs puntuals... A veure, una cosa és que la Generalitat Valenciana ella tinga els diners per a fer les seves competències. Si les traslada a la mancomunitat, hem de donar els diners. Si serveis socials, sempre diu el mateix, o l'estimulació precoç, o el gabinet psicopedagògic, si és competència d'ell, si me la passa a mi, hem de donar els diners.
Jo no tinc que treure diners de recursos propis de l'Ajuntament, quan és la teva competència. És a dir, dona més diners que el donen a tu. Els diners que tens tu, més passes a mi. Jo desenvoluparé, aquesta àrea. Home, jo sé que si faig cultura, faig deport, faig alguna cosa de coses, aquelles coses que fem a àmbit comarcal, el turisme, i sense subvencions, vale. Però és una cosa que jo em desenvolupe, jo sé que ho tinc que treure dels pobles, però aquell traslado fort que es va traslladar des de l'any 82, ha anat enviant competències, així anar fent, ojo, que els treballadors són treballadors de la Manco. Si València fa aixina i talla el grifo, el despido ho paguem nosaltres. Quan tu fas assumint les seves competències. En la llei de mancomunitats que fem, d'àmbit comarcal, ja es fa una descripció literal de totes les àrees que podem agarrar, que me'n poden anar a més de 100 delegacions. És a dir, en aquests moments la mancomunitat té la capacitat legal, no organitzativa, sinó les mancomunitats tenen les capacitats legals, aquelles que tenen aprovat aquests estatuts, en la província de València, Ribera Alta, Safor, i no sé si el diria una més, Ademús, el Rincó d'Ademús o la Serrania, una de les minudetes. Som els tres que tenim aquesta capacitat de que tots els pobles, si es volen, ens poden delegar competències. I tu assumir-les. Claro, si el de dalt te la delega, el de dalt traslada els diners. Si el de baix te la delega, el de baix, en aquest cas el poble, és el que té que fer els diners. En aquest cas, podem assumir l'àvia? Sí, assumir l'àvia. Muy bien. Un problema que va nàixer en l'any 88, naix un problema, 13 pobles de la Safor no tenen àvia, o tenen àvia molt de nitrat, i fer una perforació en Villalonga, i aquests 13 pobles deleguen en la mancomunitat de la Safor, i en els estatuts ho posem, i podem llevar el cicle hidràulic, podem portar les àvies a aquests pobles, i ells són els que paguen. I la Manco també té la capacitat d'anar a la Diputació, a través de Gebassa, i és la Manco la que desenvolupa el projecte, però és el de baix que delega. I és el que ho paguen tots. Van estar moltíssims anys sense els plans provincials destinant-nos sols a Auia, Auia, Auia. No podíem invertir en res més, però bueno. I els pobres van fer el seu préstamo i anàvem pagant. És a dir, conforme qui traslada, perquè tu no tens competències de llei directes, perquè és una associació voluntària d'entitats públiques, d'ajuntaments en aquest cas. És molt difícil, però si ens reunim per a desenvolupar una àrea o un servei, ens és segurament molt més barat i quasi segur que molt més eficient. Ja que ha tocat el tema de l'aigua, quina impressió té o quina opinió personal respecte al que està passant a Palma ara mateix? Bueno, doncs Palma, igual com les... I li demana també la valoració política, perquè en aquest cas hi ha una evidència de diferents criteris entre el que, per exemple, ha dit esta setmana en Ràdio Gandia el president de la Diputació, que deia que els recursos ja estaven ahí, i el que opina l'alcaldessa de Palma de Gandia, de que els recursos que tenen des del fons d'inversió són per a també altres projectes, però que no pot hipotecar tot el poble. Bueno, jo no puc... No participo en aquestes negociacions, no sé el que s'ha trasladat en aquestes negociacions. Jo sé que quan ella va vindre és una tramitació molt difícil de fer i quan la primera reunió que van tindre ja tenien clar tots que per part de la Mancomunitat l'àvia que teníem, el POUP que tenim, que és una concessió per a veure 13 pobles, la concessió és a la Mancomunitat per a veure aquests 13 pobles. Pam, pam, està marcat, número d'habitants i número d'hectòmetres al cap de l'any. Però bé, que tenien clar que encara que sigui un organisme associatiu, en aquest cas tots, li tenien que donar o iniciar la tramitació perquè Palma, segon dia ella, segon dia les empreses que porten l'àvia, que la millor solució per a ells era la connexió a Potries. Bé, el ramal que tenim, connectant a Potries i traslladar-se l'àvia de Villalonga. I així, en el ple de la Mancomunitat, per unanimitat tots van votar cedir aquest espai, aquesta àvia. Previ a això, vam anar a la Confederació,
la Mancomunitat acompanyant a Palma i la Confederació va dir que per ells no n'hi ha problema, que l'àvia per veure era el principal, però que tenen que complir la legislació vigent. La legislació vigent és fer el projecte d'ampliació de caudal o d'ampliació de concessió per a que Palma assumís que són 13, doncs, un o més. Hem estat parlant del que fa l'actual Generalitat respecte a les mancomunitats. Del Botànic, li hauria agradat que feren alguna cosa que no es va fer? Alguna oportunitat perduda d'aquests 8 anys de Botànic? Vostè que és del PSPB, per exemple. Quan es comença un programa o un projecte de 4 anys, tens moltes coses que fer. L'administració és molt lenta, massa lenta. Si és que estem dins, veiem que va lenta, imagina't des que estem fora. No em val la tranquil·litat que coneixes fora, parles amb empresaris i diu, no, si quan anem a fer una indústria en Anglaterra, en França o alguna cosa, és més o menys igual. Però he d'interpretar d'aquesta reflexió que està fent a mi, que sí. A mi m'hauria agradat, per exemple, que hauria estat més consolidar el que és el tema de les mancomunitats. Però jo entenc també que costa molt fer les coses. El Fondo de Cooperació Municipal és llei, és fondo incondicional. Va als pobles perquè s'ho gasten on creguen ells. És a dir, no tens per què clavar-ho al capítol d'inversions, sinó va directament al gasto que tu vols. El president Masson d'avui en dia de la Generalitat Valenciana no ho ha volgut aplicar en la província de València. O sigui, sí que va ser una oportunitat perduda. No, perquè ho va fer l'ell. El que passa és que, claro, el temps va molt a poquet i costa molt. S'haurà pogut fer més coses? Doncs sí, s'haurà pogut fer més coses. Dius, què creus que s'haurà pogut fer? Doncs bé, la següent pregunta que em diràs, que dic jo, transport col·lectiu. No entenc jo que portem des de l'any 2000, anava a dir una palabrota, les concessions del transport i que no estigui fet. No ho entenc. Una cosa és la lentitud i altra cosa és no donar-li solució. Ara, i ara han passat 23 anys. No ho entenc. No entenc jo, des de molts anys, la connexió viària nord-sud de la Safor. Igual tinc entre l'envia o corredor mediterrani. Necessitem una connexió que enllaça tota la costa. I a més, necessites un transport col·lectiu així a la Safor, entre l'envia, en autobús, el que sigui. Necessitem una espècie de... És perquè, clar, a la Safor som 31 territoris administratius, però som uns 70 nuclis separats. Però bé, l'Alqueria Palmera és una séquia que separa. Palmera de Berguedà és una altra séquia. Palma i Adora és un barranc que no n'hi ha tal barranc, perquè està tapat i és el recreu del col·legi. És a dir, tots som uns. Necessitem un transport col·lectiu. Una MT, Safor. Un tramvia, Safor. Jo no tinc la capacitat de dir que és el millor, però que ho necessitem després de 20 anys, sí. Ja no són els 8 anys de Botànic, són els 8 anys de Botànic més els que porten els d'antes. I per què no ho tenim? O sigui, vostè és alcalde des de 1999, ha sigut president de la Mancomunitat en 3 legislatures, aquesta serà la tercera legislatura, ha sigut diputat. Pregunte a vostè, com a polític en actiu, i exactament igual li faria la mateixa pregunta als polítics d'altres partits. Per què no existeix això? Jo com a persona, jo com a col·lectiu, moltes vegades no tens la força política necessària per a imposar-ho. Però vull que entendre que és una necessitat que també afecta als polítics d'altres partits i d'altres pobles que habiten a la Safor. I tots tenen aquest consens, no? Sí, home, jo crec que sí. Bé, també està ara si és tramvia o és tren, però bé, tu al final el que fas, bo és. Al final cap és connectar i manejar l'economia i donar qualitat de vida als teus veïns. Ja està. Mira, jo sí, en Espanya i en molts cada vegada costa molt més de traslladar, fer aquests grans projectes d'envergadura.
Vols que parlem de la CV60? Ja saps la CV60, un sí, altres no. Quan hi ha un sí i altres no, es queda amb la taula. A vegades, quan tots diuen sí, com el del xiste, ara fan aquest els diners, no? Ara n'hi ha aquest els ric. Però, claro, vas a demanar-ho. Nosaltres jo no decidís, ni la Mancomunitat decidís, on es fan les inversions la Generalitat Valenciana, per molt que vagis. Hauria de tindre més poder d'opinió i fins i tot de decisió la Mancomunitat de Municipis en els projectes que afecten a la comarca? Perquè no sé fins a quin punt es consulta a la Mancomunitat de Municipis de la Safor per a projecte de la CV60. No, és a dir, això es faria si a les Mancomunitats ens donaran poder de decisió. M'explique. Jo pregunto si hauria de tindre aquest poder de decisió la Mancomunitat. Però ara has pegat dos pinzellades per intentar fer una Mancomunitat en poder i el PP te la va recorrir. La llei de Mancomunitats. És a dir, nosaltres no decidim. Jo formo part com a alcalde de la Comissió d'Urbanisme, com a alcalde, a través de la Federació Valenciana. I estava l'opinió de l'alcalde dins dels 23 o 24 per aprovar els plans generals. La Mancomunitat no s'ha donat mai opinió. No li s'ha demanat aquest informe, condició sine qua non, quan hi ha molts informes que són preceptius per aprovar un pla. A nosaltres no ens ha demanat. Ens ha demanat a ENA, a Telecomunicacions, a la Diputació, a Carreteres, Medi Ambient, a Confederació. A nosaltres no ens ha dit. I si tu ara penses, et tropeçaràs. Hi ha molts pobles que en menys de 100 metres n'hi ha dos poliesportius. I no t'hi dic qui són. Això és mala praxis. Això la Mancomunitat potser podria coordinar i ajudar des del consens a orientar o quadrar els programes urbanístics. La ubicació de les escoles, la ubicació dels instituts, la ubicació dels poliesportius, la ubicació de les cases de música, de les biblioteques. No fa falta 31 cases de música, perquè al final els músics del poble del costat, el poble veí, van allà i així van allà. Anem a rentabilitzar això. I ja em diràs, bueno, anem a fer-ho amb les policies. Es pot fer amb les policies. Portem anys en això. De tota la província de València tinc mania que sols hi ha dos pobles i dos pobles. És tan gran la burocràcia. Però és que està en un ens en el que es pot presumir d'aquest consens, per què, sent tan evident el que està comentant, no s'aconsegueix? És molt a vegades. És a dir, la Diputació constantment està traient, aplaçant la justificació de les obres per la dificultat dels ajuntaments treure a concurs empreses, quebren, material i tot. A nosaltres, a la Manco, també. I a la Generalitat Valenciana també, per això t'ho dic, jo no puc agarrar l'espasa. Perquè entenc, després de 24 anys d'alcalde, molts anys en la Diputació, la dificultat administrativa que vas tropeçant en tot. I per a llançar un programa gran o defensar una cosa és molt costós. No tenen la culpa els veïns. No la tenen, però a vegades les traves que li posen administratives per correcció, per protecció, és cada vegada més difícil. I llavors el que no pots tindre és el 50% dels treballadors que siguin funcionaris. Té un altre tipus de dificultat. El juzgat de pau. Aquell poble que tinga un supermercat o alguna cosa de polígon industrial, un poble de 1.500 habitants, el juzgat de pau està bloquejat. No en donem abast la quantitat d'escrits que n'hi ha dels bancs, dels juzgats i de tot per anar notificant. La mobilitat de les persones, perquè hi ha activitat econòmica, padronada sí, padronada allà, tal, tal, d'accident, no sé quantos, el juzgat de pau no donem capacitat. No n'hi ha diners, no mos donen diners, no mos donen ajuda.
jo arribo als pobles, arribem on arribem. Si ho traslades a la Mancomunitat, és igual. Arribes a on arribes en personal. Si tu vols treure personal, tens que complir unes normes. I des d'ara, hasta que fem la bolsa de treball, poden passar 6 mesos. Mira que és fàcil. Nosaltres estem traient bolses de treball, no? Necessitem això, treure una bolsa de treball. Que a la Mancomunitat del costat o a l'Ajuntament te la poden manar i tu li la traslades. I ell diu així. No serà més fàcil que els col·legis professionals tinguin ells la seva bolsa? Bueno, no és competència meua. Jo ho traslade. Però jo no puc obligar al col·legi de psicòlegs, psicopedagogos, educadors socials, educadors ambientals... jo no tinc aquesta capacitat de dir-ho, és. Però bueno, si nosaltres tenim ara educadors ambientals, a través de la DIPU, cada mancomunitat o cada poble treu la seva bolsa de treball. El més pillo s'espera una miquiga perquè quan treu del costat li s'agarra, però tarda més en efectuar. No seria millor que des de València el col·legi professional ho traguera? Si jo li faig aquesta entrevista d'ací 4 anys, li tornaré a preguntar per les comunicacions viàries en la comarca. Entonces el quarter de 23 serà 27. Farem l'entrevista de tancament de legislatura. Jo crec que el tren estarem igual i possiblement el transport de les concessions d'autobús s'ha treballat molt, s'ha avançat molt. De les 16 o les 10 se't van treure per fer-ho en dos trossos, la comarca en dos, ara en una, i ara queda un any, queda no res. No ho sé. No sé si la gent diu, estàs arreant, estàs apretant-los, però estàs tirant pedres damunt de tu, com a gestor polític. Perquè l'altre dirà, però tu també has fallat ací, tu també has fallat allà. I d'ací 4 anys, quan li fas l'entrevista, si li pregunta per la seva 60, s'haurà posat d'acord ja el seu compromís sobre com fer-la? O estarà feta allà? Això està en València, jo ahir no opine. Jo, en el seu dia, com a alcalde de l'Alqueria, vaig acudir a un puesto i vaig treure la meva opinió, considerar que era necessari, i ja està. Considerar que era que establir una economia, les fanecades que hi havia que estaven perdudes, i al fi i al cap, el transport. L'accés de transport, jo l'exemple més fàcil que posava era a Dulcesol. Dulcesol està en Villalonga i per accedir a Dulcesol es porta a mitja Europa, llavors aquesta empresa per exportar necessita un vial ràpid d'entrar. Si tu li poses una carretera en un vial, en un carril de soles, aquesta persona, si transport no n'hi ha, el que val avui en dia és el transport. En el GMSI està el polígono que passa el tren per dins, carrega i se'n va a la taronja, encendem a la taronja i ja està en Alemanya. Necessites això, si tu vols pelear en el mercat, altra cosa és que tu penses d'una altra manera, políticament, ideològicament, de quin vols el sentit de la vida teva al teu poble. Ahir, cada 4 anys, la gent tira la papeleta i tria el seu alcalde o la persona que creu que ho té que fer donar millor per la seva manera de viure en el seu poble. T'haguera feta, per mi, millor. No és competència meva. Puc anar-hi i puc dir-ho. Com a membre del PSOE, doncs estem a favor. Ara, el govern d'ara de la Generalitat Valenciana és el que tindrà l'obligació d'intentar continuar fent en aquelles coses que considera que per la seva ideologia política les ha de fer. Però m'ha donat la seva impressió que el tren segur que no estarà d'ací 4 anys, la seva 60 tampoc. Muy bien. Jo porto... La meva feina d'antes era la Conselleria d'Obres Públiques. Des del dia que alces un paper per a intentar fer una carretera fins al dia que arrenques un arbre, entre 8 i 12 anys. Però la CB60 ja fa temps que estem parlant d'ella. No és una ocurrència d'este matí. Des del dia que fas un projecte, fins que arrenques un taronger, 8-12 anys. La meva feina era arrencar el taronger. Ja per últim, que se m'ha anat de temps aquesta entrevista, anem esta setmana a Fitur. La Safor és una marca turística o encara estem fent la guerra a cada poble pel seu compte? No, a veure, s'intenta des de la Mancomunitat crear una marca turística que abarque a tota la comarca. També la realitat
És que dels 31 pobles, només uns quants són els afectats, no? Home, a veure, el... Si tu... Per el disseny que tenim en l'actualitat, parle. N'hi ha que ser realistes. Hi ha marques turístiques que venen més que la Safor. És a dir, n'hi ha que ser molt, molt realista. És a dir, la marca Gandia, la marca Oliva, la marca Taverna, la marca Xeraco, són els pobles més grans que tenen platja. Això es venen molt. És a dir, Oliva Nova Golf, ven molt aquestes marques. Tu des de la Mancomunitat intentes crear un espai turístic, jo no per a competir en aquestes marques que de per si ja tenen la seva marca, és que venen de fora. No te vas a la Safor? Jo a la Safor no, jo me voy a una ciutat que se llama Gandia, a la playa Gandia, jo me voy a Xeraco. El que intentem és agradar aquells xicotets pobles o aquells espais turístics que es costa fer la promoció, que es costa buscar aquest producte, fer un producte turístic, per a empaquetar-ho, per a fer un pack de Safor, estem intentant ahir traure cap i ajudar-los. Si en això les 4, 5, 6 pobles de la Safor que ja tenen un capital turístic i ja són marques registrades, ens ajuntem tots, jo crec que guanyen uns i guanyen altres. Guanyarem més els xicotes pobles llançar, és a dir, l'Alquiria no poden llançar moltes coses, Potries pot llançar el seu museu, Villalonga pots treure-li més rendiment, però això costa molts diners. Llavors, si intentem des de la Mancomunitat coordinar una miqua i traure, per això no ens estem anant a inversions sobre llocs, sinó estem anant-nos a inversions dins del turisme intel·ligent, on en una targeta tingues tot el de turisme. Una targeta que com hagis a un bar, a un restaurant, a un hotel, de la platja d'on sigui, en aquesta targeta tot és gravat, tots els recursos turístics de la Safor. Ciutats, pobles, patrimonial, de medi ambient, de cultura, de turisme esportiu, tot això dins d'aquesta targeta. El qui ve ja ho té, aquesta targeta, ho posa i diu d'on voy hoy. Bueno, Femenia, president de la Mancomunitat de Municipis de la Safor, moltíssimes gràcies per dedicar-nos este temps i molta sort. Gràcies a vosaltres. La sort, mon pare dia que la sort és la faena.